govern de Catalunya torna a tenir una presència internacional destacada. Un dels objectius ha estat tornar a posar Catalunya a l'escena internacional. Els principis de l'acció exterior del govern són clars: utilitat, credibilitat, reputació. Per posicionar Catalunya com un actor internacional que porti també solucions als grans reptes globals a través d'una feina ben feta, discreta, però efectiva, que més enllà dels grans titulars, la voluntat és ser realment útil i busca la capacitat de teixir aliances. L'acció exterior la liderem des del govern, sí, però sobretot la fem el conjunt de la societat catalana, tots els agents socials i econòmics. Tota aquesta feina, tota aquesta visió d'acció exterior, la vocació que tenim és de fer-la sempre amb consensos, perquè és la societat catalana que històricament s'ha mostrat i ha volgut ser oberta al món, ha volgut establir aquestes bones relacions. Volem més i millor acció exterior i per això aprofitarem sempre totes les oportunitats i posarem a disposició de les institucions i de la ciutadania tots els recursos.